de setembre de 2013, Diada Nacional de Catalunya, 2.100.000 persones van acudir disciplinadament als punts que tenien assignats per enllaçar les mans i formar una cadena ininterrompuda de més de 400 quilòmetres, de nord a sud del país, cridant independència. Per què els catalans volen la independència? Per poder viure com una nació normal, per poder-se desenvolupar econòmicament, socialment i culturalment sense les limitacions i l'ofec econòmic de l'estat espanyol. Un estat amb una altra llengua, una altra cultura i una altra mentalitat i fortament hostil a la realitat nacional catalana. La nació catalana s'ha format i s'ha estès dins un marc territorial molt diferenciat dels altres territoris veïns. Aquest marc constitueix una franja de territori de la península ibèrica abocada a la Mediterrània, un territori físicament oposat i d'esquena a l'altiplà central i als territoris atlàntics. En aquest territori mediterrani s'estenen els diferents països de llengua i cultura catalanes. El País Valencià, capital València, les Illes Balears, capital Palma, Catalunya, capital Barcelona, i Andorra, capital Andorra la Vella. Catalunya, formada històricament a cavall dels Pirineus, restà dividida el 1659 pel Tractat dels Pirineus en dues parts. La Catalunya al nord dels Pirineus, anomenada popularment Catalunya Nord, constitueix políticament el departament dels Pirineus Orientals, amb capital a Perpinyà, integrat a la regió de Llenguadoc-Rosselló dins la República Francesa. La Catalunya al sud dels Pirineus, el País Valencià i les Illes Balears constitueixen actualment sengles regions autònomes del Regne d'Espanya. Andorra és l'únic territori de llengua i cultura catalanes que ha pogut mantenir la independència política. Actualment constitueix un estat democràtic constitucional amb el nom de Principat d'Andorra, que és membre de les Nacions Unides. El català és el nostre idioma oficial. És en aquesta llengua, la catalana, que he vingut davant d'aquesta assemblea a parlar de pau, llibertat i fraternitat. El conjunt dels països de la nació catalana té una extensió de 73.000 quilòmetres quadrats i una població de 13.600.000 habitants, dels quals corresponen a Catalunya 32.100 quilòmetres quadrats i 7,5 milions d'habitants. La llengua catalana és una llengua de la família romànica parlada per més de 10 milions de persones en dos grans zones dialectals, el català occidental i el català oriental, diferenciats sobretot per la fonètica. La cultura catalana compta amb una literatura clàssica i moderna potent, traduïda a les principals llengües del món i una forta tradició teatral. L'art català antic i modern ha fet grans contribucions a l'art europeu i universal. També destaca la cultura musical, amb cantants i intèrprets de rang internacional i sales i auditoris per tot el país. Igualment, hi ha una cultura popular molt rica i d'antiga tradició, amb manifestacions conegudes arreu, com la sardana, els castellers, les festes del foc o les festes amb animals mitològics. La cuina catalana és un dels principals exponents de la cuina mediterrània, modernament reelaborada per cuiners reconeguts internacionalment. L'esport català compta amb atletes i esportistes capdavanters i amb equips esportius de totes les especialitats, entre els quals destaca el Futbol Club Barcelona. Els països de nació catalana constitueixen una de les zones econòmiques més potents del sud d'Europa, tant industrialment com comercialment com en recerca científica i tècnica, amb ports i aeroports de primer ordre en el tràfic de mercaderies i turístic. El producte interior brut del conjunt dels països de llengua i cultura catalana és de 316.043 milions d'euros i el de la Catalunya del Sud és de 192.535 milions d'euros l'any 2012.
El PIB per càpita és de 23.160 euros pel conjunt i de 26.412 euros per a la Catalunya del Sud. A la Unió Europea dels 28 estats, el conjunt dels països de llengua i cultura catalanes se situa en la posició 14a i la Catalunya del Sud se situa en la posició 12a. Catalunya, el País Valencià i les Illes Balears són part de la 11a megaregió mundial Euro-Sunbelt, que enllaça València i Barcelona fins a Marsella i Lió, amb 25 milions d'habitants i una riquesa generada de 610 bilions de dòlars. El futur corredor mediterrani serà la via principal d'entrada del sud-est asiàtic i el port de Barcelona en serà la peça clau. Catalunya té un estatut d'autonomia política dins el Regne d'Espanya, que nominalment la reconeix com a nacionalitat. Aquest estatut li ha permès de reconstituir-se políticament des del 1980, amb el nom històric de Generalitat de Catalunya, i recuperar competències limitades d'autogovern, amb un poder legislatiu, el Parlament de Catalunya, i un poder executiu, el President i el Govern de la Generalitat de Catalunya. El poder judicial és totalment a mans de l'Estat espanyol. Les Illes Balears i el País Valencià tenen uns estatuts d'autonomia semblants. L'Estat espanyol recapta i administra la major part dels imposts pagats pels catalans, part dels quals retornen en forma de finançament de la Generalitat de Catalunya o d'inversions directes de l'Estat en territori català. Una quantitat d'aquest capital financer tributari, equivalent a una xifra entre el 8 i el 10% del Producte Interior Brut de Catalunya, segons els anys, no retorna. Això significa entre 16.000 i 20.000 milions d'euros anuals de dèficit en els recursos públics catalans, i l'Estat només compleix el 30% de les inversions directes. No hi ha cap estat federat ni cap regió autònoma d'Europa que pateixi, ni de bon tros, un drenatge financer de l'estat federal o central com Catalunya. Així, per exemple, la contribució màxima dels Länder alemanys a la redistribució interterritorial no pot ser per llei superior al 4%. El País Valencià i les Illes Balears pateixen un drenatge semblant. Catalunya tota sola aporta a l'estat espanyol molts més diners que no la Unió Europea sencera. Aquests darrers 25 anys, Catalunya hi ha aportat 231.000 milions d'euros en forma de dèficit fiscal, mentre que la Unió Europea n'hi ha aportat 130.000 en forma de fons de cohesió. Això dona com a resultat que el 40% dels imposts que paguen els catalans no es puguin invertir a Catalunya. L'estat espanyol no solament discrimina i asfixia econòmicament, sinó que envaeix contínuament les competències de la Generalitat de Catalunya amb el propòsit de devaluar-ne l'autonomia política, tot legislant i governant contra els interessos nacionals catalans, ignorant i menyspreant la realitat nacional diferenciada de Catalunya i dels altres països de la nació catalana. Catalunya, país romànic, es formà políticament dins l'imperi franc de Carlemany al llarg del segle IX. Catalunya construïa el seu estat, lliure i independent de qualsevol altre, al llarg de 700 anys, del segle XI al segle XVIII. L'estat català es fonamentava en un sistema jurídic i constitucional propi i molt original, dels més avançats d'Europa en cada moment. Un sistema representatiu garantidor de les llibertats individuals i col·lectives. Al segle XV, l'estat català ja era plenament un estat de dret, en què tothom, començant pel príncep mateix, restà sotmès a l'imperi de la llei. La primera confederació política moderna es va fer a Catalunya amb els altres regnes que anava incorporant dins la corona catalano-aragonesa. Per això actualment Catalunya comparteix llengua, cultura i nacionalitat amb les Illes Balears i el País Valencià, tots reconeixent-ne i defensant-ne la sobirania inherent. El Regne de Castella s'annexà al Principat de Catalunya arran de la Guerra de Successió a la monarquia compartida per Castella, Catalunya i els altres països catalans, del 1705 a 1715, un conflicte internacional europeu en què els països de nació catalana defensaren, juntament amb Aragó, la continuïtat de la seva vida política independent.
El decret d'annexió, decret de nova planta del Principat de Catalunya del 1716, invocava el dret de conquesta com a fonament de legitimació. Anglaterra, traient el Tractat de Gènova del 1705, i els altres membres de l'Aliança van abandonar Catalunya a la seva sort, Tractat d'Utrecht 1713. Catalunya va resistir un any més, fins a la caiguda de Barcelona l'11 de setembre del 1714. Per això, l'11 de setembre és la Festa Nacional de Catalunya, com a símbol de la defensa de la pàtria. Amb l'ocupació dels exèrcits castellà i francès, Catalunya veia destruït el seu estat i el seu sistema constitucional i restà annexada políticament al Regne de Castella, amb la imposició de les lleis castellanes, de la llengua castellana, de l'estructura administrativa castellana i dels funcionaris castellans. La mateixa sort van tenir els altres països catalans. La repressió de les autoritats militars castellanes fou ferotge. Més de 30.000 catalans s'exiliaren a diversos punts d'Europa, especialment a Viena. L'anomenat cas dels catalans esdevingué un afer internacional europeu. Els catalans mai no han estat consultats sobre l'annexió de Catalunya a Castella, que posteriorment passant a autoanomenar-se Regne d'Espanya. Contràriament, els catalans sempre han reivindicat l'estat que van perdre, sigui per la via autonomista o federalista, sigui per la via directament independentista. L'any 1931, Francesc Macià va proclamar la República Catalana, que després d'una negociació amb Madrid acaba reduïda a un Parlament i un govern autònoms amb el nom de Generalitat de Catalunya, nom d'una de les antigues institucions de govern perdudes. El feixisme espanyol va guanyar la guerra de 1936-1939 amb el suport de Hitler i Mussolini i va ocupar Catalunya el 1939, que novament perdé les mínimes institucions polítiques que havia aconseguit. Després de l'ocupació es va reproduir la repressió anticatalana, política, lingüística, cultural i econòmica, de després de 1714. Hi hagué milers d'afusellaments i més de 100.000 exiliats. A l'interior hi hagué una resistència creixent fins a constituir l'Assemblea de Catalunya, clandestina. A l'exterior es va mantenir simbòlicament la Generalitat a l'exili i hi hagué alguns intents d'internacionalitzar la reivindicació catalana. Així, el 1945, l'anomenat cas de Catalunya fou portat a l'ONU. I am a Catalan. Today, a province of Spain. But what has been Catalonia? Mort el dictador Franco el 1975, el 1977 es restableix la Generalitat de Catalunya amb uns poders d'autogovern mínims. El Parlament de Catalunya aprova el 1989, 1991 i 1998 diverses resolucions que proclamen el dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. Un nou estatut referendat el 2006 és revocat en els seus aspectes fonamentals pel Tribunal Constitucional espanyol el 2010. Els catalans han decidit definitivament recuperar la independència nacional, de manera pacífica i democràtica, exercint el dret d'autodeterminació que com a poble amenaçat el reconeix el dret internacional. El 13 de setembre de 2009 hi va haver a la vila d'Arenys de Munt, per iniciativa popular amb el suport del govern municipal, una votació sobre la independència de Catalunya. Quan es feu la consulta final a Barcelona, havien celebrat aquesta mena de consultes simbòliques 553 municipis i hi havien participat 883.141 ciutadans, el 94,8% favorables. El 10 de juliol de 2010, 1.300.000 persones es manifestaren a Barcelona per rebutjar la sentència del Tribunal Constitucional espanyol, sota la divisa «Som una nació, nosaltres decidim». Cal destacar-ne la moció a favor de Catalunya que 14 diputats escocesos, gal·lesos i anglesos i nord-irlandesos van presentar al Parlament britànic el juliol de 2010. L'11 de setembre de 2012, 1.600.000 persones es manifestaren novament a Barcelona, aquesta vegada convocades ja explícitament per reivindicar la independència
i la reconstitució de l'Estat català. El 25 de novembre de 2012 hi hagué eleccions avançades al Parlament de Catalunya, en les quals els partits sobiranistes obtingueren en conjunt 87 diputats del total de 135. El 23 de gener de 2013, el Parlament de Catalunya va aprovar la Declaració de Sobirania i del dret de decidir del poble de Catalunya. El 12 de desembre de 2013, el president de la Generalitat, d'acord amb els partits sobiranistes, va anunciar solemnement el referèndum d'autodeterminació pel 9 de novembre de 2014 i va anunciar també la pregunta que s'hi formularà. Vol que Catalunya esdevingui un estat? En cas de resposta afirmativa, vol que aquest estat sigui independent? Diferentment del Regne Unit respecte d'Escòcia, el Regne d'Espanya es nega a entrar en negociacions amb Catalunya per a una convocatòria del referèndum d'autodeterminació nacional. Esa consulta no se va a celebrar. Es inconstitucional y no se va a celebrar. Els catalans tenen la voluntat majoritàriament de demostrar al món, de forma democràtica, la seva voluntat d'independència per reconstruir el seu estat, per tal de poder progressar econòmicament, socialment i culturalment en llibertat i per això necessiten tot el suport i solidaritat internacional possibles.